El ple de l'Ajuntament de la Seu d'Urgell d'aquest dilluns ha descartat les 3 mocions presentades per l'oposició, 2 d'Iniciativa Verds i una de Progrés. Les 3 mocions estaven relacionades amb polítiques socials. Per una banda, les 2 mocions d'Iniciativa centraven en garantir 3 àpats al dia als infants en situació de vulnerabilitat i aprovar una llei pel mínim vital de les persones. Les 2 han estat rebutjades amb els vots en contra de CiU i PP. Em quedo només amb la reacció de l'alcalde i de la regidora de Serveis Socials amb aquesta defensa de la seva disposició, de la seva disponibilitat social i de que estan destinant unes quantitats. A veure, si no fan res, que no tinguin que fer. És la seva obligació destinar el màxim de recursos perquè no hi ha gent. I si hi ha gent que està patint o que està passant algun problema, n'hi han de posar més. No podem tindre superàvit i pagar deutes com s'està fent ara i, en canvi, escatimant en serveis socials. La moció l'hem rebutjat perquè, clar, el que no podem fer és duplicar serveis existents o crear-ne de nous quan n'hi ha que ja funcionen. Nosaltres els hem explicat que hi ha una persona, una treballadora social de l'EAP, una persona que és pagada pel Departament d'Ensenyament, que la seva feina és precisament aquesta, detectar tots els casos de risc que hi hagi a les escoles, que treballa en coordinació tant amb les escoles com amb els serveis socials. Des de Progrés s'ha denunciat que una vegada més l'equip de govern no vol establir ponts de diàleg amb l'oposició. La moció de Progrés, que també s'ha rebutjat, pretenia canviar les bases de les contraprestacions socials amb les recomanacions fetes pel síndic de Greuges. Hi ha un problema de renda de subsistència de molta part de la ciutadania que no pot, no és que no vulgui, sinó que no pot treballar, i també es constata que hi ha un problema molt important de desnutrició entre molts segments de la població. Per tant, de dir, escolta, com afrontem això? Doncs això és el que hem de decidir entre tots. Hi havia una proposta sobre la taula i, en tot cas, més que treballar per veure quines modificacions fem per resoldre aquest problema, el que es fa, evidentment, una vegada més, és negar la major i dir, tant a les 2 mocions d'iniciativa com a la moció de Progrés, votar que no sistemàticament, i així no és la millor manera precisament per establir ponts de diàleg, per establir que tothom participi per tal d'intentar superar aquesta situació tan complexa. Des d'Esquerra, que s'ha abstingut en les 3 mocions, es demana que es tingui major sensibilitat a l'hora de tocar temes socials. Hem tingut un plenari ple de mocions que tocaven a l'àmbit social, un àmbit que jo crec que és molt delicat i que a vegades ens enfosquim i en fem ús, que jo crec que no és correcte, de fer un debat segons amb quins temes que sabem que tothom és sensible a aquests temes, però tractar-los a vegades segons de quines maneres una mica agosarat, si més no. Una de les mocions d'iniciativa, la del mínim vital per les persones, va ser rebutjada per l'equip de govern degut a que ja ha estat debatuda i desestimada al Parlament català.